El nou número de la revista L'Escalenc ja es troba als quioscos. En aquest número, l'alcalde Víctor Puga fa un repàs de la col·lecció Joan Guillot, que consta de 223 peces, propietat ara de l'Escala. Seguidament, Esther Alemany obre les portes als records d'una infantesa viscuda a l'Escala molt abans de l'arribada del turisme. Pere Jué fa un cop d'ull al pas de Joan Triadú a l'Escala, de qui enguany se'n commemora el centenari del seu naixement. La secció Bocins de Món ens porta fins a la costa d'Eivissa i el full obert el protagonitza l'espai jove L'Esbotzada, amb la celebració dels 5 anys. Les històries i cabòries d'aquests mesos ens porten al cotxe accidentat a Jafra, on el conductor viatjava amb el seu company mort de copilot. Seguidament passem a l'Escurça, on Jordi Piqué repassa les festes i tradicions celebrades a l'Escola Empúries i les mirades es fixen en el déu Asclepi. Llucià Carbó i Esquer és el protagonista de les converses radiofòniques de la temporada 95-96 del Torn a la Tocassam. Pere Guanter fa un repàs de les eleccions a la presidència del Barça i Billy Grant recorda la primera festa de l'esport a l'Escala. També hi trobem poemes, contes i articles d'opinió, així com un recull de les notícies més destacades en format breu. També es fa un repàs de l'agenda d'activitats i de les notícies esportives més destacades. A la contraportada, una fotografia antiga de la piscina de l'hotel Vora Mar.